Visca Serol, el rei de la festa del coi, de la mentira i el please play, rei del cafè licor original. Millor no hi ha res, please play. Millor no hi ha res, Serol. Millor no hi ha res, el rei. Millor no hi ha res. El primer rey visigot, Ataulfo. Al que seguiren, Sigérico, Valia, Toedoredo, Turismundo, Teodorico, Quesálico, Teudis y Teudiselo, que no deixava canyadreta. De reis visigots saps de més. D'educació financera, no tant. Aprèn amb el programa d'educació financera de la Fundació Caixa Ontinyent. Descobrís el valor incalculable de la nostra obra social. Pues ha sigut un recorregut difícil perquè totes les filades acudixen en gent que sap jugar al cotos, però les cartes a voltes es decanten i vas cobrint i alguna cosa han fet bé per quedar campions. Hem anat a dos semifinals i aquesta ha sigut la que han guanyat de campions. Hem anat a dos finals més. Les van perdre i esta és la tercera que guanya. Pues ha sigut una cosa, guanyar 4-0, això no s'ho pensava ningú. I això ha sigut una cosa que, mira, les cartes són les cartes. Les cartes van venint i si no perds el temple, al final les cartes te ho agraeixen. Bueno, arribar a la final ja és un pet gran. Però això, el bonic que és estar, primer que tot, en la fila a l'interior i anar avançant en una fila, en una altra. Al final, la convivència. Pues valora que ells han tingut molta sort i han jugat millor que nosaltres. Ja està, no n'hi ha més. Han jugat millor que nosaltres i han quedat campió. I nosaltres subcampió, que ja és molt. Mutua Levante. Asegurances ètiques i sostenibles. Mutua Levante patrocina este espai. Avui estem així ben a veure qui és el campió mundial de cotos, a veure, entre els cordoneros i els marraquets, un dels dos serà el campió. Realment és quan donem el comença al mig any ja, perquè és la final del campionat de cotos. D'ací al mig any ja no queda res, és el penúltim acte, com si diguem. Encara que després hi ha actes, però el punt gros és el mig any, és el dissabte, en aquest cas. Bé, molt bé, de moment és un mes molt intens, perquè des del primer dia hi ha activitats, hi ha coses, hi ha actes, és a dir, és molt intens, molt intens. Bueno, avui és un dia més d'esta setmana que estem tan intensa, que estem disfrutant tan intensa de celebració del mig any. Avui tenim la final de cotos, que ha sigut un lloc d'encontre, com veieu, en una fila plena, però que durant aquestes dues setmanes ha estat un dels esdeveniments de la setmana o els 15 dies de celebració del mig any. Són setmanes de recordar a tots que estem a 6 mesos de festes, són setmanes de compartir, de celebrar, i que no ens oblide que en 6 mesos estem celebrant les nostres festes molt cristians.
Bueno, es la nit de la final mundial del campionat de cotos i la veritat és que sobretot és el preludi, no, d'aquest mitjan que anem a celebrar este cap de setmana, que esperem que el temps ens permeta celebrar-ho com toca, perquè n'hi ha moltes ganes, com es pot veure, de festa i de compartir aquests moments. Bueno, jo crec que tots els actes han anat molt bé i podem estar ben contents, no? Van tenir una presentació de Carles la setmana passada molt bona, en un temps rècord, a més, que també és important, i ara ja este cap de setmana, pues, cap de setmana gran per a poder fer una celebració multitudinària amb tots els alcoians i alcoianes. Agrair vos a tots la vostra presència ací i agrair a totes les filades que han cedit la seva seu per jugar les diferents fases. Moltes gràcies a tots. Un fort aplaudiment, per favor. Anem a dir que som campions de la fila de cordó, que som Fermías Gisbert Pastor i Enrique Benito Arrachina. I ja com a campions, a la parella formada per Ricardo Canaleja Romà i Enrique Alito Pascual. El rei visigot, Ataulfo, el qui seguiren, Sigérico, Valia, Toedoredo, Turismundo, Teodorico, Quesálico, Teudis i Teudiselo, que no deixava canya dreta. De reis visigot saps de més. D'educació financera, no tant. Aprèn amb el programa d'educació financera de la Fundació Caixa Ontinyent. Descobrís el valor incalculable de la nostra obra social. Visca Serol, el rei de la festa del coi. De la mentira y el please play, rey del café licor original. Millón no hay res, please play.